Estem al Parc Pompeu Fabra i hem posat en marxa la font lúdica, una font on els nens i nenes poden jugar, refrescar-se ara a l'estiu quan venen aquestes temperatures. La veritat és que estem molt contents també d'haver pogut posar-la en marxa perquè hem recuperat un pou que hi havia d'aigua freàtica i, per tant, la poca evaporació que hi ha d'aigua la podem restituir no amb aigua de xarxa, sinó amb l'aigua del pou. Aquesta és una feina que estem fent d'anar recuperant diferents pous que tenim en el municipi i d'aquesta manera poder netejar els parcs infantils, poder també netejar els carrers. Estem valorant ara també a la plaça Catalunya a Ribes poder fer una font similar de manera que aquell llac tan gran que no podem reomplir perquè les mesures del període de sequera no ens ho deixen fer, poder transformar aquell espai en un espai d'aigües, però que tenen un circuit intern, de manera que les aigües no es perdren i d'aquesta manera poder tenir un espai refrescant però alhora també sostenible.